la Cambra de Comerç i Indústria de Noruega, i acabo amb aquesta cita, per les empreses de demà, el que compta és el talent. Els prejudicis constitueixen un luxe que no podem permetre'ns. Aquesta frase, faig meva, penso que homes i dones tenim moltes capacitats i podem exercir-les en el bé de la societat i també en el bé del nostre país. Moltes gràcies.